Anem al lío, no? Al lío, Per menjar-ne les totes. Sí. Vale. Benvinguts i benvingudes a Globs i Històries, un espai on descobrim el món, el del vi, a través de històries personals, converses sinceres i molta passió. Sigues enòleg, sommelier o simplement un amant del vi, aquest és el teu lloc. Jo soc Miquel Vins i comencem. Avui comencem fora el primer episodi del podcast amb un gran amic i company d'aventures vinícoles, en Gerard Mora Sardà. Després de passar per la facultat junts, a la universitat que vam estudiar enologia, en Gerard ha seguit una trajectòria increïble. És enòleg de Mas Perinet i està fent un doctorat investigant el comportament de la vinya en condicions ambientals canviants. Benvingut, Gerard. Gràcies, Miquel, per la invitació. Per mi tot això és molt nou. Anem a veure què ens depara aquesta experiència. Per mi també és nou, és el primer podcast que fas. Abans de tot, abans que et facin les preguntes, no vull que les llegeixis. Anem a obrir una cosa que he portat, que és el que faré amb tots els invitats. Porto una ampolla per tastar a cegues i després, al final de tot, jo et deixo que et facis les copes que vulguis. Si vols, te pots acabar l'ampolla. Sota per mi. I després, quan acabem l'entrevista, al final de l'entrevista, descobrirem quin vi és. Vinga, Vale? una puta mare. Així tens tot aquest temps per pensar què pot ser. Si l'he d'endevinar també. Exacte. Pensa que jo he estat a tot arreu, bueno, no tot arreu, però he estat a moltes parts. Déu-n'hi-do. Pot ser d'aquí, però tant pot ser de Nova Zelanda, Austràlia, on hagi estat. Complica la vida aquí, el col·lega. Ara, Olora. Tot bé? Està bé, no? Ara és quan m'haguessis dit que semblia l'entrevista. Vale. Colorat. De fet, m'acabo de donar que el tap diu coses. Sí, no l'he volgut mirar. L'he vist així i dic, cuidado. Vale, a veure com està. Està guai, l'últim cop que el vaig provar, el vaig tastar com a diferent, però està guai. Vale. Pues comencem les preguntes, no, Gerard? Vinga, i tant. La primera pregunta que tinc és la primera vegada que vas tastar vi. Si va ser un moment com a romàntic o va ser desastrós que el vas tajar una miqueta? Mira, jo amb el tema del vi sí que a casa sempre han sigut mon pare, la meva família, gent que a dinar, de sopar t'envia a la taula. No és una cosa estranya, no? Però clar, un com a adolescent sí que pots tastar vins o altres alcohols cap als 15-16 anys, no? Jo crec que és algo normal. Sí. Però sí que el vi com a tal, jo el vaig tastar la primera vegada així que tingui memòria. Devia ser 2017, 2018. Ostres, pensava que em diries abans. No, el vi no. Jo tindria això, 17, 18, 19 anys, por ahí. Vale. I va ser a la Fira del Vi de Tarragona, d'aquella època, que ara es feia a la Rambla, ara han canviat l'ubicació. I vam anar perquè, ens va semblar graciós. En aquell moment jo encara no tenia ni mentalitat de que volia estudiar ni res. Vam estar allà amb un pare i jo tastant vins. I, clar, un no té experiència amb el vi, i són copes que dius, mira, quin vi, aquest m'agrada, aquest, no sé què. Doncs vas tastant una, dues vegades, tres, quatre, i acabes agafant, una mica de... Sí. Sembla mentida, però les fires del vi és que fan començar la gent a interessar-se pel vi. I sí, són coses que molen molt i cada cop el jovent s'interessa més per les fires del vi i tot això, perquè les que es fan a Reus, a Tarragona, a Reus en fan una molt bona perquè també fiquen música pels joves després i això està molt guai. Sí, aquesta va ser la primera. Després recordo arribar a casa a les 2 hores i ja notar una sensació de malets. La bona sensació que es repetiria bastant després, no? Sí. Amb vi i no vi. Si no fossis enòleg, què creus que estaries fent avui? Aquesta és molt difícil perquè, clar, un mai sap què pot haver passat a la vida, no? La vida són, jo crec, com molts punts de control on tens diferents direccions i has d'anar agafant el teu camí. Però jo, abans de començar enologia, sí que quan feia quart d'ESO, començar el batxiller, jo tenia clar que volia fer fisioteràpia. Vale. Volia estudiar fisioteràpia, m'agradava molt aquesta branca d'aquesta part de la medicina, diguem, i jo crec que he estudiat cap aquí. Jo crec que he estudiat cap a la fisioteràpia, tot i que després arribes al batxiller, al teu camp comences a donar voltes, que és l'activitat, quina carrera fas, no sé què. Però jo crec que hagués estat cap a fisioterapeuta. Ostres, que guai. Sí. Si no haguessis tingut aquell trobament amb aquella fira de vi i tot això, potser estaries fent... Estaria, sí, treballant a un hospital, una consulta o alguna cosa de fisio. Que interessant, sí. No, jo també, ja t'ho he dit molts cops, jo anava enfocat en enginyeria, però tampoc m'hi veia. Ja. Llavors, sí. Una casualitat. Sí, no, al final, mira,
coses que un mai sap. Ara, després de passar per la facultat junts, vas fer un màster i ara estàs fent un doctorat. Sí. El doctorat és sobre la vinya i el canvi climàtic, no? Quins canvis podem notar al camp ara mateix per culpa del canvi climàtic? Sí, per posar una mica en context, jo vaig estudiar biologia amb el Miquel, després vaig fer un màster a Barcelona, que es diu d'agrobiologia ambiental, que no és la vinya com a tal, però és una mica, diguem que toques la part més fisiològica dels cultius, una mica metabolisme, estrès ambiental, això que diem, ja va molt de la mà. I després, clar, ara m'estic doctorant, estic fent un doctorat industrial, on tinc la sort de poder estar desenvolupant la tesi al celler de Masparinet i amb la mà de l'Abferrer, que l'Abferrer és com l'empresa que m'ha acollit, i és una empresa que en aquest cas del doctorat, És catalana, l'empresa? Està ubicada a Cervera, a Lleida. Sí. Clar, ells estan especialitzats en diferents sectors, però un d'ells també és la sensorització en agronomia. Sí. I en el tema de la vinya, des que vaig entrar jo, hem instal·lat diferents sensors, sobretot molts que van cap al sol, altres que van a la planta, i altres a l'atmosfera, com pot ser estacions meteorològiques, sensors... Aquests sensors, perquè la gent ho entengui, que és com, jo què sé, un smartwatch? Un sensor, clar, al final un sensor com a tal és un aparell que bàsicament et dona informació d'un medi, en aquest cas. Clar, quan parlo de sensor de sol, el que mirem sobretot és la humitat que hi ha al sol. I és com ficar una sonda, diguem, a terra a una profunditat determinada i aquesta et dirà quin percentatge d'aigua hi ha al sol en diferents profunditats. Per conèixer... Una mica, sí. I clar, el que fem és això. Estem monitoritzant, en aquest cas, la vinya i el priorat des d'un enfoc més complet, diguem. Tenim sol, planta i atmosfera, perquè entre elles estan correlacionades i estem veient quin efecte té passar els dies, si ha plogut, si no. I la pregunta anava sobre el canvi climàtic, no? Sí, quins canvis ara es poden veure al camp? Sobretot jo, clar, treballo al priorat i és on tinc més experiència en aquests darrers anys. I sí que, clar, jo vaig entrar el 2022 i ja han sigut 2022, 23, 24, 3 anys consecutius on han sigut estius molt càlids, com aquest any que va començar l'estiu molt aviat. Al juny, maig ja teníem calors bastant grans. I a diferència d'aquest any, almenys aquest any hem tingut una primavera, un hivern plujós, que ara s'està notant i almenys allà on estic la vinya està bé. Però clar, venim d'anys molt secs. Pluviometries anuals de 150 mil·límetres, perquè us fa una idea, al priorat la mitjana són 350-400. Llavors són anys molt secs. I sí que hem vist, sobretot a la vinya, varietats d'estil Syrah, que ja de per si tendeixen a pensificar el raïm, que potser abans del verol el raïm ja estava pensificat, coses que dius. O molta vinya que el creixement està molt limitat. Tenim sarments de 50 centímetres, que molt petitons. I sobretot el que hem vist, en vinyes tenim com uns bancals, que són com terrasses més petitetes, per fer una pendent més suau. Que, clar, tenim una part interior i una part exterior. La part de dintre sempre té com un sol més profund, podem dir. És que visualment es veia molt clar. La part de dintre veies la planta, no diré bé, però millor, que la part de fora, on hi havia bastantes baixes, perquè, clar, no hi havia aigua, feia molta calor i plantes van patir molt. Clar, això al vi es tradueix que no hi ha tanta producció, perquè de raïm no n'hi ha tant, i llavors el vi, menys vi, no? Sí, sobretot menys vi, i si pots collir alguna cosa l'has de collir abans del que t'agradaria, perquè si no tindràs un vi de pansa, diguem. Si no estàs al punt de maduració que tu volies, doncs no diré que tens un vi dolent, però tens un vi diferent del que volies. Però la qualitat com és? Com es veu? Amb aquestes sequeres i això que m'estàs dient, com es veu la qualitat? Ha disminuït, ha millorat? Mira, depèn de la varietat. Sobretot aquestes que tendeixen més a secar-se, diguem, que són el concepte isohídric, anisohídric, que algunes tanquen estomes. Això de tancar estomes al final és preservar aigua, no? Les que tenen capacitat de tancar preserven més aigua, i aquí hem vist potser un efecte més amortidor, com que la planta ha pogut continuar vivint, funcionant amb més normalitat, i aquí potser l'impacte ha sigut negatiu en la producció, però la qualitat no ha sigut dolenta. Tenim garnatges, cabernets sauvignons, que han anat prou bé. Però potser l'altre vessant d'aquestes varietats que són més malgastadores, diguem, de l'aigua, sí que han tendit més a pensificar o la planta d'estratègia que té per no perdre tanta aigua és començar a llançar fulles. Si llences fulles, tens menys fotosíntesi, el raïm no madura igual, i potser aquí sí que hem vist una mica que menys producció i la qualitat... Hem hagut de fer alguna coseta al celler perquè no sigués tan dolenta. Molt bé. I mira, tinc aquí una pregunta. Jo sé la resposta més o menys, però molta gent aquí no sap.
Vale. És possible que d'aquí 50 anys ja no es pugui fer vi aquí o, per exemple, al Priorat, que estàs més enfocat? És possible? Aquesta pregunta és molt difícil. Jo crec que possible és, però hem de fer canvis potser de mentalitats, de reglamentacions, potser s'ha de fer algun canvi. Jo crec que venim d'uns anys, podeu veure gràfics d'evolucions de temperatura aquests últims anys, doncs la temperatura ha anat en augment. Precipitacions, no s'ha vist un patró molt clar entre si ha pujat o baixat, perquè venim d'anys secs, aquest any ha plogut. Sí. El que sí que s'ha vist potser és canvis en l'estacionalitat. Vale. Que abans sí que plovia potser més el típic, no? A la primavera i a la tardor. Ara és una mica que et plou un dia de cop et cauen 20 mil·límetres, que tampoc és bo, i després et tires 4 mesos sense que et caigui una gota. Jo crec que a nivell de canvi climàtic, sobretot el fet de la temperatura, perquè la temperatura tu pots tenir aigua al sol, però clar, aquesta demanda evaporativa és més gran encara, no? I diem que el sol se t'asseca. Ja. Ens haurem d'adaptar. Ara, de fet, allà al Priorat ja ho estan començant a moure, una canalització, no?, per fer arribar aigua a la gent, no només per vinya. Però clar, al final jo crec que ha d'anar cap aquí, o varietats més resistents. La que no crec viable, almenys a Europa, és tema genètic, no? Varietats amb canvis, amb modificacions genètiques, no?, per aguantar més l'estrès, perquè ho veig més complicat. Per què ho veus més complicat? El tema de regulacions? Sí, regulacions. A Europa és molt difícil. Jo crec que, per exemple, a Amèrica ja tenen més llibertat. Clar, a Amèrica tenen com un avantatge, no? Sí, allà en aquest cas sí. Potser les varietats aquí estan molt arraigades i que em sembla molt bé que la gent vulgui plantar varietats locals o autòctones, però jo crec que sí que haurem de tirar una mica potser cap aquí, o si tenim la possibilitat de regar, jo crec que el reg t'arreglaria molt. Tot i tenir temperatura, si tu pots regar realment, jo crec que aquest problema s'alleugera bastant. Però ja et dic, ho veig complicat. Si no hi ha un canvi de mentalitat, jo crec que hem de veure com va tot. Potser d'aquí 50 anys el món ha canviat molt i però si tot segueix com ara, no fa molt bona pinta. I com és treballar al Priorat? És que és una mica, per mi, bomba. És una de les millors regions d'aquí a Espanya i quasi de tot el món, perquè de tots els llocs que he viatjat, tothom ho coneix, saps? Com és? Mira, jo soc un enamorat del Priorat, a mi m'agrada molt. Jo soc de Tarragona al final, però vas allà i el paisatge és molt bonic, i ja per descomptat els vins, no? Però la història que té el Priorat és una comarca molt petita, però que ha tingut sempre aquesta capacitat, no?, de tirar dels cultius, de tirar de l'agricultura per sobreviure. Sí. I en aquest cas, clar, el món del vi, ja des de fa bastants anys surten vins molt bons, hi ha gent molt bona vinificant, i sí que realment, clar, treballar allà, doncs, per mi és un plaer, realment. He tingut poques experiències, tampoc, no he tingut moltes feines aquí o allà, però des que vaig arribar allà no m'he volgut moure perquè m'agrada molt, sobretot el tema de la vinya. A mi sempre m'ha agradat la vinya i allà, doncs clar, tens paisatges molt escarpats, tens pendents, tens bancals, tens planes, tens varietat de sols. És una mica que jo crec que cada viticultor del Priorat té la seva finca molt, com una extensió seva. Es cuiden molt bé també i tot junt fa una bona sinergia. És bona gent i treballar allà realment és bastant gratificant. Després veure que, clar, tu fas vins, són molt agraïts. Normalment la qualitat del raïm és molt bona i tens un ventall d'opcions molt grans i jo crec que és molt divertit treballar al Priorat. Que guai, sí. És una llàstima que jo encara no he treballat al Priorat. Vaig estar, primera vegada que treballava en un celler, tenia la mateixa oportunitat que tu. De fet, anàvem a treballar junts, saps? Però després tenia una altra opció que donant-li voltes vaig caminar-me per l'altra, però, ostres, anàvem a treballar junts al Mas Perinet amb el Toni, que va ser professor nostre, que és un enòleg molt bo, i bastanta gent també el coneix, Sí, el Toni jo crec que és molt conegut. I és, a part de ser enòleg també, ell és doctor i és una persona que té molt de coneixement i jo crec que t'ajuda molt a tu mateix a donar molta llibertat. Saps que no et talla les ales, és una persona que jo crec que si vols créixer jo crec que és molt bo, sí. Ostres, sí. I abans d'això, del Mas Perinet, me'n recordo que tu vas fer unes pràctiques a Gramona fent vi escumós. Gramona és un referent del vi escumós del Penedès. Què t'agrada més fer? Vi escumós o vi tranquil? Clar, a Gramona jo vaig fer vi, sobretot la barema, que és més la part de vi tranquil. A tiratge com a tal no vam arribar, perquè al final són pràctiques i duran el que duren. Però fer vi escumós a mi m'agrada. També té el seu què, perquè no és fàcil. Has de fer una fermentació,
has de tenir un vi base amb unes certes característiques per després fer una segona fermentació, si parlem de mètode tradicional. I està bé, m'agrada, però jo crec que m'agrada més fer vi tranquil, en aquest cas vi negre. Sobretot allà on treballo hem fet gairebé vi negre. Sí. I a mi m'agrada molt, el fet d'haver de remuntar, de fer pisats, de l'estanys. És com a més romàntic, no? Sí, romàntic o no, però és més, no sé, és una metodologia que m'ha agradat fer, que no dic que el vi blanc o vi base o després fer un espumós no m'agradi. Clar. Però m'agrada això del vi negre, que t'embrutes les mans. Sí, surts amb les mans negres. Sí, que et duren setmanes. Sí. Jo crec que és una cosa que a mi m'agrada molt. Sí, aquesta tria aniria vi tranquil, negre. Sí. I de beure? I de beure depèn de l'època. Vale. Moment. Això va a moments. Vale, molt bona resposta. Sí. Jo, si he de triar, jo sempre tiraria cap a vi negre. A mi m'agrada molt el vi negre. O sigui, si et fas una copa a sola per el copeu, què et demanes? Si estem, per exemple, en un restaurant, això que anem a dinar o alguna cosa, jo em dono una copa de vi negre, algo com aquest estil. Potser no un vi negre amb molta extracció, però un vi negre amb una mica menys de cos, podríem dir, no? Així com a entrada. Sí. Ara, si estem a la platja, allò que dius, fa calor, no sé què, doncs una copa d'un vi escumós, un vi blanc així fresquet, entra molt bé, també. Vale. Per quines varietats et decantes normalment? Mira, jo potser no vaig tant a varietats. Jo crec que ara la gent es decanta molt, potser pel tema varietats. Sí. Jo el primer que miro sempre d'un vi és l'origen. Vale. No DO, sinó d'on prové. M'és igual la DO, si té DO o no, per exemple. Origen, i després una mica, doncs, història, una mica elaboració, qui ho fa, com ho fa. Sí. Això m'agrada preguntar, no? Si potser un vi no el conec, doncs agafes el cambrer i li dius, escolta, explica'm alguna coseta i tal, i aquí sí que em decanto cap aquí, cap allà. Varietats, potser aquí quedo com un anti, però a mi m'agrada molt el Cabernet Sauvignon. Vale, no, és totalment acceptable, a mi m'agrada molt. Jo trobo que sóc molt fan, jo crec Cabernet Sauvignon i després Garnatxa, la ficaré en segon esgraó. Però és que a mi m'agrada molt, trobo que és una varietat que si està ben treballada et dona vins molt bons. I jo crec que si he de triar dues negres aniria per aquí, i blanques sí que jo crec que et diria número Garnatxa blanca. Sí. M'agrada molt com queda després els vins. I segona, doncs potser no tinc una segona. Potser com he treballat, doncs et diria Xarel. Vale. Xarel. Sí, però agronòmicament també és molt agraïda i és bastant maleable. Vale, anem a passar una pregunta molt profunda. Quin és el teu objectiu a la vida? Objectiu a la vida? T'he matat, Aquí m'has matat molt fort. De moment és acabar el doctorat. Vale. Aquest seria el meu primer objectiu. Més que acabar el doctorat, gaudir del camí. Sí, això és més important. Sí, clar, perquè potser sí que el punt final és tenir un doctorat, que, bueno, vale, però si no t'ho has passat bé, si no has après, si no t'has posat a tu a prova, no fa tanta gràcia. Sí. Jo crec que de moment vull gaudir del camí, de moment estic gaudint molt, m'ho estic passant molt bé. I després, clar, un cop acabat, doncs ja toca, doncs això que dèiem, un altre punt de control, no? Què faig amb la meva vida després d'això? Que, bueno, poden ser diferents opcions, però jo sempre intentaria triar una que et donés com objectius. No una que et diguis, entra't aquí i sé que faré això fins que surti. Sinó arribar a algun lloc, un lloc de treball, on sigui, que diguis, sé que cada mes o cada poc temps tindré un nou objectiu, o podré fer això, podré fer allò. Saps? Tenir aquestes inquietuds. Però, per exemple, tu no tens com a objectiu obrir un celler? Això ara mateix jo crec que no. Sí que quan estudiava ho tenia bastant en ment, però trobo que ara mateix no, potser dintre dels 3 anys canvio, però ara mateix jo crec que no. Obrir un celler com a tal, ara mateix no. Top vins preferits de tots els que has tastat, o també pots incloure algun que no has tastat i que em voldries provar, però creus que podria entrar en aquest top. Vale. Només 3, 3? Del que sigui? Sí. Vale. Home, jo acostumo a comprar cap a casa. M'agraden molt els vins d'aquí. Dels que he tastat... Ara t'assembulla bastant, He tastat bastants. Pel moment que era, amb la companyia que estava, crec que encara no hi ha ni la carrera. I justament vam anar amb els dos, amb uns companys i tal, i vam tenir l'oportunitat d'estar tenen el 1902, es diu el vi, si no m'equivoco, que és una carinya centenària. Que clar, en aquell moment el tastes i no havíem tastat cap referència com aquell vi en aquell moment. Teníem 20 anys, 21 anys. Jo crec que aquell, tinc molt bon record perquè va ser en aquell moment, dius, tastar allò, eren els primers priorats que tastàvem quasi i ens va semblar molt bo. Tinc molt bon record d'aquest. Què seria top 1? Després el Giordano. Jo dic 3 i després el Giordano.
Has dit com es diu? Mira, m'ho apunti. Sí, fica amb els dos, 1902, diria. No em mateu, És que tenen el 1902 i el 1903, un és Garnatxa, l'altre és Carinyena, però ara mateix no sé quin és quin. Després, un altre és d'un company, amic també que va estudiar amb nosaltres, que és el Joan Jarque, del Clos de l'Obar. Ostres, quan hi vam anar va ser molt xulo. Sí, que també mentre estudiàvem li vam fer una visita al celler, superbonic. Sí. I allà, és que també jo tinc molts records potser d'aquesta època quan començava, que em semblava molt bonica, i allà vam tastar, no me'n recordaré el nom del vi, però tenien un vi negre dolç. Normalment dolç, acostumes molt a tastar vins que potser tenen més cap a blanc, o alguna vessant així més cap a ranci, vi de pansa, però aquest era un vi negre dolç amb aromes, no de pansa, sinó era com un vi negre aromàticament regular, podríem dir, però a més tenia aquest sucre residual que a mi em semblava espectacular. No era late hundreds, No, ara mateix jo sí que et recorda que no ho era. Vale. I després, jo crec que es ficarien espumós. Vale. No es ficarien espumós. No hi pot faltar. No pot faltar. I Ramona fan molt bé els espumosos. Ho fan molt bé, sí. Fan molt bé. L'altre dia vaig obrir una ampolla imperial, que és el més bàsic, no? Bueno, jo quan estava hi havia la Cubé primer, com la Cubé imperial, sí. Però l'imperial, que tampoc et costa molt, és perfecte, o sigui, està bé. O sigui, no té cap defecte i te recorden molt els escumosos del xampanya. Sí, i jo crec que dels que tenen com les dues gammes més altes, podem dir, potser l'ha canviat, Jo almenys quan estava tenia Enoteca i Celler Batlle. El que més em va agradar a mi va ser Celler Batlle. Clar, hem tastat altres, no? Doncs també de Recaredo vaig tenir l'oportunitat de tastar un Tour d'en Mota. Sí. O hem tastat Mas de la Rosa, del Ballac. Vins de per aquí hem tastat molt bons. Tampoc em vull oblidar dels vins de Vizcarra, que també que vam anar allà i... Sí. Molt bons, tu. I últimament també hem anat a algun tast, hem tastat alguna cosa francesa, algun Hermitage, que aviam... No està mal tampoc, No, està molt bé. Però jo tirant de records meus, dels vins que li tinc més carinyo, jo crec que són aquests tres que t'he dit. Vale, i ara ordena'ls. Sí. Bueno, com he dit, a mi el vi negre és la meva opció preferida. Sí. Llavors ho sento molt, però en l'escumós el ficaré tercer. Vale. I ara estàs entre un negre normal, un negre tranquil, i un negre dolç. Un negre dolç. Els dos de Priorat. Són tipologies de vins molt diferents, però jo crec que per record i per amistat i tal, diria 1902 el ficaria segon. Vale. I el primer jo crec que em quedaria amb el vi negre del Clos de l'Obar. Home, és que, Joan, et vas coronar amb aquell tast, o sigui, va ser impressionant, jo també el recordo molt bonic. Vam acabar com vam acabar, almenys jo. Però sí, va ser molt top. Molt bé, molt bonic, sí. A mi sí de molt xulo. I els que vam tastar, no estic sent impressionants. Tens alguna mania o alguna cosa del món del vi que et molesta i vols aquí comentar-ho? O sigui, perquè la gent t'escolti i no ho faci més? Parles de tot, de servei, de vins, d'elaboració... Alguna cosa que em molesti molt. Mira, soc una persona molt meticulosa, jo crec, en el tema de neteja. Per mi la neteja és una cosa que, no només al celler, sinó a casa, a mi m'agrada molt que estigui tot almenys net i organitzat, ben endreçat, que no estigui tot per allà llançant de qualsevol manera. Clar, jo treballo molt en laboratori. Sí. Al final, doncs, jo analitzo molts vins i em posa molt nerviós. Clar, jo quan estic al laboratori sé que tinc tot el que tinc, ho tinc en algun calaix determinat, sé la ubicació de tot el que tinc. I me la teniu net. Vull dir, allò que dius, marxes i el dia següent arribes i no hagis de fer res, que ho tinguis ja tot a punt per començar a treballar. Perquè si comencen a moure les coses, a mi també em passa, Jo necessito tindre un ordre, perquè si no ja passes mig matí buscant les coses. Sí, i això a mi em posa molt nerviós. I clar, sí que algun cop m'he trobat que, pel que sigui, doncs, m'han deixat alguna cosa bruta, o hi ha alguna cosa que a mi no m'agrada, jo crec que això és el que més em molesta des del punt de vista de treballador. No? El laboratori on estic, que estigui tot com a mi m'agrada, en aquest cas. Després, què més no em pot agradar? Jo crec que una cosa, a nivell de servei, de vi, que és una cosa molt típica, no? No podem exigir que tots els restaurants o bars siguin com sommeliers, no? Que et vinguin, expliquin el vi, no sé què. Però a mi no m'agrada anar a un lloc on l'opció de vi blanc sigui sec o afruitat. Ho odio, sí. Això jo crec... Sí. Per mi és tremendo. Sí. És un concepte que hem de tenir. El vi sec no és que sigui sec en el paladar, sinó que no té sucre. Ho odio, sí. Vale? I un vi afruitat pot ser sec, també. Sí, és una cosa que, clar, jo entenc que si no estàs en el món, pues, és el que aprens d'oïda, perquè, clar, vas a restaurants i et diuen això.
Però crec que és un concepte que hem de tenir clar. Pot ser un vi sec, pot ser un vi semidolç, pot ser... Sí. Hi ha diferents varietats, almenys en aquest sentit. Sí. Clar, després un vi blanc pot ser fruitat, pot ser més floral, no? Pot tirar més cap a la salinitat, però pot ser sec o no. Clar, són coses diferents. Sí, és un concepte que no està ben definit. El sec i dolç és de la boca i el afruitat, sí que també pot ser el sabor, però és que és completament diferent. Sí. I jo crec que això ja no tinc més manies, diria. Deixa'm un moment comprovar els que estan gravant, perquè si no encara la liarem. Sí. Vale? I tant. I la meva següent pregunta és quin va ser el teu dia més surrealista al celler? Uf, està gravant? Sí. Has de tenir aquí una tercera persona, eh? Ja. Hauré de contractar algú. I algú ha de venir aquí a fer... Obro aplicacions, Tu te'n pots enviar al meu correu i... Mira, surrealista... Vale, a la vinya, en aquest cas, per exemple, allà a Masperinet, doncs dona la casualitat que hi ha una finca que dona al riu, quasi, no? Està molt a prop del riu. I hi ha un veí que té un cavall. Què passa? Que aquest cavall, doncs, això ja des de fa un any o dos, a més de que ens hem donat compte, veiem el cavall, sobretot ara, no?, que ja la canó ja està gran, i el cavall ve, el veiem per allà de fondo, comença a córrer per les files... En sèrio? Sí, es caga allà a la nostra vinya... Bueno, és més orgànic. Sí, no, el tio... Però clar, es menja els sarments. Això és una putada, ja. Un dia estava jo allà fa poc, fa una setmana o dues. Estava allà fent mesura i sento aquest soroll que fan els cavalls, no?, que quan bufen. I jo, què és això, tio? Estava allà tot concentrat en una fulla, em miro, i potser a 5 metres darrere meu estava el cavall allà mirant-me. M'estava mirant, però vull dir, no és mal cavall, no em volia fer res. El volia menjar la fulla. Em volia menjar la fulla. Me'l quedo mirant, segueixo fent la meva. Té algun nom, aquest cavall? No sé, cavall. És el cavall. No li has posat de nom. No. I res, jo vaig seguir la meva. Vull dir, el cavall me'n mirava, no feia res. Clar, allà a la vinya nosaltres deixem coberta, no?, a la terra. I veig que el cavall se'l estava menjant, dic, bueno, mira, si menja la coberta, no menja la vinya, el vaig deixar, no. I això és la surrealista. Després em vaig tornar a girar i el vaig veure cap a la finca aquesta, però més cap amunt, per allà, corrent. No. És com si tinguessis un gos. És com un gos, sí. Està allà mentre, mira, a vegades molesta, a vegades no. Bueno, això és el que m'he trobat últimament així més raro, diguem. Després, el celler com a tal, jo crec que no m'ha passat res així surrealista. Podem dir, potser sí que és un edifici que part de l'estructura és fusta. Sí. I sí que a vegades he anat aviat pel matí doncs, a fer alguna analítica o alguna cosa que havia de fer. I clar, si tu estàs tranquil, no t'esperes, els dies de vent, allò comença a grinyolar, saps, el celler? Sí. O sents portes que s'obren, es tanquen... Sí. Surrealista no, però sí que t'espantes. Sí. I encara em passa, A tots els cellers, a mi també. Sí, jo crec que... Sí. I, parlant d'això, no ho tinc aquí apuntat, em sembla. Alguna cagada majestuosa que hagis fet amb un celler? Jo no recordo... Home, cagadeta... No em diguis que no. No em diguis que no, perquè tothom ha fet cagades. Jo n'he fet un munt. Durant la barema, no? Jo he fet explotar tancs. Quan explotava, subroger tancs i perdia molts litres de vi. Hòstia, doncs en sèrio, tio, Si tingués la televisió allà, però... No? Ara mateix... No, és que jo conec la típica d'engegar la bomba quan encara està l'aixeta apagada, o sigui, apagada, tancada. Vale. Això no m'ha passat perquè per sort sempre hem estat, si no jo, algun company o alguna cosa. Però no recordo així una cagada molt... Afegir algun producte que no s'havia d'afegir amb un dipòsit? No, això realment ho portem bastant controlat. Ostres, teniu aquí el Gerard, contractem-lo que no fa cagades. Si volés tocar ara, la propera farem una. Bueno, no diré cagada, però potser és una anècdota així graciosa, que això tinc la conya amb el cellarer d'allà de Perinet, que sempre que he fet una barema i tal, si s'ha de trencar una màquina, la derrapadora. Bueno, és la típica, sempre. La derrapadora sempre se'ns trenca, sí. Jo me'n recordo la primera barema que estàvem allà, i li dic, escolta, jo sempre que he fet una barema on he estat, la derrapadora és el primer que s'ha trencat. No, no sé quantos. El següent dia va patar la derrapadora. I dius, bueno, clar, jo t'ho he dit. La derrapadora i la bomba de barema sempre hi ha problemes amb aquests dos. Sí, nosaltres no tirem... Bueno, la bomba peristàltica no la fem servir gaire. Tenim obvis que anem més així. Sí. Però sí, són bastant tedioses. Les has d'obrir, les has d'engreixar, una mica són... Van bé, però sí, són punyeteres. Sí. Quina va ser l'última vegada que et vas emborratxar i si va fer vi? Doncs et diria que emborratxar com a... Ahir vaig veure vi
No em vaig emborratxar, jo crec. Et vas ficar Em content. vaig ficar content, sí, a base de cava i tal, amb el meu amic, el Jan Àrias. Ostres, vale. Del mundillo. Sí. Però emborratxar no fa tant, eh? Blackout. Bueno, no blackout, però... Però jo de dir, Porto una... guapa, no? Jo crec que va ser potser l'estiu passat. Vale. Sí, amb dues amigues de Califòrnia, que vaig fer molt bona relació, van venir allà a fer pràctiques i tant. Doncs un dia així per la nit vam sortir i tal, i jo crec que aquell dia sí que vam agafar una bona, vam agafar una bona. Aquesta és el dia següent, ressaca, vull dir, el mateix dia ja ressaca, Abans d'anar a dormir... Buah, sí. són les millors, Aquesta, ara que el dia següent, inútil total, Però complint. Sí, complint, sí. Un cafè i ale. Està, un cafè i endavant. Hòstia, doncs t'has portat bé, no, l'últim any? Sí, tio, jo crec que no... Jo mai he sigut molt d'alcohol i últimament menys encara. Jo crec que només gaudeixo ja de... Potser tema destil·lats ja l'he deixat molt. Sí. No m'agrada gaire ja el tema destil·lat. Potser algun whisky així, però no. Jo bec sobretot vi i cervesa. Vale. Sí. No sóc un expert de la cervesa ni molt menys, i del vi fem el que podem. Bueno, vam estudiar cervesa, vam fer la... Jo no. Vale. Jo no. Sí que alguna noció tinc per coneguts i tal, però m'agrada gaudir la cervesa, això que dius. Fa un dia de calor, jo que sé, anar a treballar, arribo a casa, tio, m'ho una birra tranquil·let. Una birra o xampú? Birra. A mi el xampú no m'agrada. No t'agrada? No. Jo sempre la birra i vi. Sí. Molt bé. Ja està. Vale, ara passem a la secció que està guai de l'entrevista, que es diu com el ronda ping-pong, vale? Ronda ping-pong. Jo et diré unes paraules i tu m'has de dir el primer que et passa pel cap. El que sigui, Sí, el que sigui. Dios. En tinc unes quantes. Pots dir el que sigui, Ronda ping-pong. Vale. Vinga. Barrica. Fusta. Barrema. Feina. Vi natural. Bé, m'agrada. Sulfits. Depèn de com necessaris. Futur. És nostre. És nostre. Jo diré això. Molt bé. Universitat. Punt de partida. Cap de setmana. Jaleo. Vi amb gel. Sacrilegi. I l'última, que no ho tinc aquí apuntada, Bordeus. Next step. Ahí té. Molt bé. Moltes gràcies per vindre. Ara anem a desvelar el vi, però abans d'això... Sí, jo no he tastat gaire, tio. Et deixo tastar-lo. Sí. Vinga, va. No hi ha cap pista, no? No. No hi ha cap pista. No, la pista és l'únic que veus. I que aquí té això. Sí. Home, és que aquest paio ha estat per tot el món, tio. Pot ser vins de qualsevol. Aviam, el color ja m'està dient que no és una extracció molt gran. Potser la varietat no t'ho permetia. Això també pot donar alguna pista. El Miquel era molt altra part, així que això ho deixaré apartat per un costat. Vale. El Miquel ha fet algun ull de llebre, ara mateix que tinc de memòria. No l'has tastat? No l'he tastat. Ostres, no, perquè la primera ampolla la vaig obrir l'altre dia amb la família. Sí. Vale. Quan que ara en tinc una altra, ja en portaré una altra. Vale. Llavors t'ho descarto, això. Vale, m'ajudes, vale. Perquè anava a dir, veig, l'estava fent tastar ara. En principi, jo crec que tira més cap a vi jove. Si té criances alguna cosa amb alguna bota d'ús ja recurrent que potser no hi ha poc temps. Bueno, hi ha algun toc, de vainillat. Difícil, tio. Si parlem de varietats, jo descartaria Syrahs, Carinyenes, Cabernets, els descartaria potser el tema del color, més que res. I que aromàticament no em recorden tant. Que difícil, tio. Jo crec que el vi no l'encertaré perquè és molt xungo. Igual puc anar més cap a varietat. Sí, varietat, zona. Varietat i zona, Aviam, no he tastat un bocat. No té mala acidesa, No. No em recordo Però tampoc és extremat. No és molt alta. Potser descartaria més una zona molt càlida, la descartaria, perquè tampoc em venen aromes tan computats, podem dir, no? Potser una vessant més fresca. És complicat, tio. Jo, mira, perquè és el primer podcast, per les copes, per on estem i tal, jo diria que és un trapat. Vale. Del 24, i si és trapat ha de ser de la Conca, tio. Clar, si és trapat ha de ser de la Conca. Com creus que val l'ampolla? No l'he vista, Diria que la forma és Borgonya, la cera i tal, quan van l'ampolla, si és trapat i Conca, jo diria... Puc dir un rang o més que un preu exacte? Sí. Bueno, no, mullat. M'amullo, Sí. 15. Vale, 15 euros. 15 euros. Anem a estrapar. Uau, ara l'hauré cagat tota, tio. No les han encertat més. Sí o no? És un estrapar David Bertoch, del senyor Bertoch. És de la Conca, òbviament. I no és del 2024, millor és del 24, és del 23.
però és un tapat 100%. I ha passat per barrica, per fulvi. Molt bé. Bueno, I tu has dit... i preu? Com estem el preu? Havies dit el preu de... Havia dit 15. 15. Em sembla que em va costar... em sembla que està per 20 euros. Ai, bueno. Anava a dir 15 o 20, però bueno, s'ha quedat amb 15. Pues molt bé, t'ha agradat? Sí, molt bon vi. I t'ha agradat l'entrevista? M'ha encantat, tio. Sí. Molt recomanable. Ha estat molt guai poder compartir, tindre aquesta xarra amb tu, saps? Perquè molts cops tenim altres xarres, però així tan... Sí, tan al grano, diguem, tenim... Clar, són xerrades de col·legues, no? Clar. Això és una mica més per anar al gra i... Més professional, una miqueta així. Sí, molt bé. Sí, està molt bé. Molt bé, i recomano molt els que vinguin a partir d'ara, és bé, i jo crec que, mira, veniu aquí, tasteu un vinet. Sí. En aquest cas hem estat al Cortijo de Montblanc. Sí que no ho he dit. Estem aquí al Cortijo de Montblanc. M'han donat les claus per obrir. Moltíssimes gràcies al Cortijo, també. I si voleu vindre aquí a menjar, estem encantats de tenir-vos. Es menja bé, Sí, es menja bé, però no t'he portat res, Ho sento. Sí, tio, em té aquí en ayunes. El tio, mira, bueno, no passa res. Ara et faré un cafè per compensar. Un cafè, bueno. I no res, per tancar per la meva part, moltes gràcies, Miquel. Ha estat molt bé. Potser una mica aviat, però bueno, estem aquí complint. Sí. Molt recomanable, molt divertit, una cosa diferent. Moltíssimes gràcies per vindre. Gràcies a tu, tio. Ha estat molt guai i moltes gràcies. A tu.